L'incendi ha tingut lloc en aquest punt d'aquesta zona boscosa d'Escanar, molt a prop d'on hi ha hotels i, per tant, la zona turística. El foc ha començat abans de les 7 del matí. Els bombers han apuntat des d'un primer moment que es tracta d'un punt on hi ha un assentament d'infrahabitatges. Podem veure com també s'han cremat cadires i taules i d'altres restes que podrien apuntar a que aquí hi ha hagut gent. En qualsevol cas, a l'Ajuntament de Santa Eulària, la policia local assegura que no tenia constància que aquí hi hagués un assentament d'infrahabitatges i apunten més aviat a que es tracta d'un abocador incontrolat. En qualsevol cas, la Conselleria de Medi Ambient estudia i investiga les causes que haurien provocat el foc. Com a punt de trobada dels lots, podria ser. Que podria ser que en algun moment hi hagués hagut alguna persona que hagués pogut estar per allí pernoctant. És possible. També he parlat amb la unitat que du a seguiment de les acampades il·legals i m'han dit que en aquella, en particular en aquella zona, ells no han tingut ni informacions de que hi hagi ningú en tot el que duim d'estiu, ni hem vist ningú. Sí que és cert, que no vol dir això, que en alguna zona de per allí no n'hi pugui haver. Això no ho podem desmentir perquè nosaltres tampoc no ho sabem tot ni tenim tota la informació.